Bon dia. Molt bé. Bé, estava el seu lletrat, senyor Josep Antoni Silvestre, estava en l'ús de la paraula en l'última sessió. Té la paraula per seguir interrogant a la senyora Sarmiento. Senyor Silvestre, moltes gràcies. Amb la vènia. Bé, abans de continuar, si m'ho permet el tribunal, unes qüestions prèvies que voldria plantejar. Endavant. Bé, el tribunal segurament és imparcial, la justícia andorrana és imparcial, és correcta, però la meva percepció, la meva consciència és que no és així, però és una percepció. Sí, pot aixecar una mica la veu o acostar-se més al micro, sisplau? Sí, dic que la justícia andorrana segurament és imparcial i és correcta, però jo, a nivell personal, des del meu punt de vista, no la percebo així. Vol dir que el tribunal no sigui imparcial? No, és una percepció meva. I aquesta percepció m'obliga a fer una objecció de consciència i no poder continuar amb la defensa dels meus clients. Perquè a nivell personal considero que el tracte rebut pels meus clients i l'actuació que s'està fent per part del tribunal no és adient ni respectuosa amb ells. Però torno a dir, és una percepció personal. No estic acusant a ningú. No dic que el tribunal sigui corrupte ni que la justícia sigui corrupta, no, és una percepció. I aquesta percepció només em pot portar a no continuar la defensa dels meus clients. Primer, per aquest tema personal. I segon, perquè a nivell de salut no estic en condicions. El metge m'ha volgut donar la baixa i li he demanat que no ho fes. Perquè no es pugui dir que estic allargant o deixar d'allargar el present procediment. Sí que he parlat amb els meus clients, els he explicat la meva situació a nivell anímic, a nivell personal i a nivell de consciència. I en tenen coneixement. I l'únic que han tingut a dir-me és gràcies. I jo ara demanaria al tribunal que tingués a bé a aquest lletrat abandonar la sala, deixaré totes les defenses de totes les causes derivades de la causa BPA, aquesta i tota la resta, i que cadascú faci el que hagi de fer. No puc més. No puc més amb atacs que se m'estan fent i que he rebut tant, i no els estic centrant en aquest tribunal, vull que quedi clar. Al contrari, crec que els membres d'aquest tribunal han sigut correctes amb mi. Tindrem, en tot cas, diferències, però sempre hi ha hagut correcció, han hagut moments de tensió. Però amenaces a les que he estat sotmès per part de membres de l'administració de justícia, missatges que se m'han arribat a fer en relació a la meva actuació, l'atac dels mitjans de comunicació. I això, no em puc més, amb el cor a la mà, per continuar defensant una causa. No em sento ni capacitat ni disposo de la salut ni del convenciment per fer-ho. Ja no hi haurà més problemes, podran continuar les causes com hagin de continuar. Aquest lletrat, si el que feia fins ara era ficar pals a les rodes, o era vist així, ja no hi haurà més pals a les rodes. Podran continuar fent i jutjant, igual que els meus companys que estan aquí. Jo veig les coses d'una forma, els meus companys es veuen d'una altra. No vol dir que ni ells ho facin malament ni jo bé,
Però, evidentment, o jo estic equivocat, o ells amb la seva actuació consideren que és correcta, però sí que hi ha un desentor, no hi ha una defensa, com s'ha pogut arribar a pensar en algunes ocasions, conjunta. Però jo no puc. La meva consciència no m'ho permet. I jo demanaria al tribunal que em permeti marxar per motius de consciència i per motius de salut. I a partir d'aquí, ja que s'hagi de fer el que s'hagi de fer. I si és necessari, li diré al col·legi d'advocats, al degà, ho exposaré. Però és que, senyories, no em trobo amb cor, amb forces, de continuar aquesta vista. I ho dit amb el màxim respecte i amb la màxima estima a la justícia. Gràcies. Moltes gràcies per la seva intervenció i per la seva exposició tan clara i tan oberta i dient el que pensa d'això. Ara el tribunal té que deliberar també, indubtablement. Si de moment li agrairia que no se n'anés de la sala, ens n'anirem nosaltres, tornarem a deliberar. No crec que tampoc sigui massa llarg, com he dit abans, i els agrairia que tots es quedessin a la